vesprada a tots i a totes. És que em sembla que se me va, però bueno. Bé, soc Josep Nadal, soc de Pego. Alguns em coneixeu per la meva faceta musical a La Gossa Sorda. També potser em coneixeu perquè soc regidor de Pego i alguns menys. També se'n recordareu perquè porten molts anys en aquesta comarca pegant bacs i col·laborant en molts moviments socials i moltes lluites de base de la nostra comarca, de la Marina Alta, que sabem molt bé el que és haver de lluitar contra el sistema, contra la bombolla immobiliària i contra tot aquest entramat que s'ha format a les nostres comarques des de baix, des de fa molts anys. Aquell entramat que en Ondara coneixem molt bé. Recordeu aquella animada que volien fer a Segària, a Vinyals? Recordem com en aquell moment érem molt poquets, o érem molts menys que els que estàvem ara, els que qüestionàvem el sistema aquell. Qüestionàvem un sistema fet des de dalt, des del primer directiu del Deutsche Bank d'Alemanya, que invertia diners en Bankia perquè invertien diners en moviments especulatius com el PAI de Segària Vinyals, en aquelles persones, fins a aquelles persones que acabaven sent especuladors en xicoteta escala, aquells que abans havien sigut corredors de taronja i que ara es dedicaven a anar per les cases comprant terres, canviant el preu a veure en qui engatussaven. Se recordeu d'això, veritat? Se recordeu en aquest moment quan simplement érem 4 cabelluts, joves entusiastes que volien canviar les coses i que diuen per ahí no anem bé. Això és impossible. Mireu, ma abuela m'ho dia, ma abuela no sabia ni llegir ni escriure, i m'ho dia, qui té que vindre a viure així, tanta casa que estan fent? Era evident, allò no va ser... Al final el que ha vingut no ha sigut una crisi, ha sigut una estafa, estava tot calculat. Ja sabeu com va anar l'assumpte. Ja sabeu l'època eixa en què tota la classe política, la majoria de la classe política, els que manaven a la majoria dels ajuntaments de la nostra comarca, eren gent que estaven comprats pels especuladors, pels grans constructors, que els nuevos ricos de la comarca. Ja sabeu com van comprar un a regidors del PP i del PSOE per a poder especular. Ja sabem de què va aquest tema. Doncs mireu, tot això s'ha acabat. Tot això ha caigut. Aquella bombolla ha explotat i s'ha emportat darrere la credibilitat que tenien els partits del sistema, la credibilitat que tenien les institucions del sistema i el que és pitjor de tot, ens està amargant la vida a tots i a totes i a la gent del nostre voltant. Per tant, la bombolla ha caigut i primer tenim que començar tenint una cosa clara. Aquells partits que la seva única missió era servir a la bombolla immobiliària no aprofiten ja que se'n vagin a casa. Els nous temps que venen no poden comptar amb la classe política que va servir als especuladors que han enfonsat la nostra terra i que continuen a les ordres del capital financer. Sí, als pobles veureu molta gent del PSOE i del PP que diran no, jo és que no soc aixina, jo no soc de la Merkel, ja, tu no eres de la Merkel, però a l'hora de votar les coses importants, les votaràs. Per tant, ha vingut l'incendi, ha cremat el bosc, aquell bosc en el que vivíem, i ens ha deixat en el forat més fondo. Ara, des del forat més fondo, només ens queda, als que quedem, revertir la situació i construir, entre tots i totes, l'arbre, el nou arbre que representa els nostres somnis i les nostres il·lusions, molt diferents a el que ells volien fer. I ho farem des de baix, i ho farem la gent que van lluitar contra l'especulació urbanística, contra les injustícies, contra la corrupció, la gent com la gent del col·lectiu d'Ondara, representant la renovació, la joventut, les noves idees, com representa el que serà el nou alcalde d'Ondara, Ceu Serrano, i ho fem entre tots i totes, i ho tirem avant, i ho tirem perquè mos ho creguem, perquè ara és la nostra, des de la qüestió primària més bàsica, començant a construir un poble en el sentit bàsic de la justícia social que tenien els nostres pares i els nostres abuelos que antes de morir-se repartien la terra
a tots els germans i germanes per igual. Aquest sentit de justícia que caracteritza el nostre poble és el que tenim que posar davant de tot per a guanyar la Generalitat, per a començar de nou, per a començar un procés constituent que arrase amb tot lo vell i comencem l'estructura del país valencià que tots i totes volem, des de baix, amb transparència. Mireu, el debat no és si tots els polítics són igual o no són igual. Això és un debat metafísic que no importa. El debat és que entre tots i totes hem de posar les condicions per a que ningú polític pugui clavar la mà. I ho haurem de fer. Si tecnològicament estem capacitats per a saber qualsevol informació del món al minut, al detall, només apretant un botó, podem saber també en què gasta cada polític cada cosa. On va cada contracte de l'Ajuntament. I mireu, no vos fieu dels polítics. No vos fieu dels polítics. De mi, tampoc. No vos fieu de ningú. El que n'hi ha que fer és que la gent del poble s'impose. I per això estem la gent de Compromís ací, per a ser una ferramenta de canvi. I per això, sobre les cendres, a passar l'incendi, sobre les cendres només estem nosaltres. I a nosaltres mos crida la història. I sé, i ho sé, perquè vaig per ahí mirant tota la cara de la gent, que amb gent com vosaltres ho aconseguirem. Moltes gràcies.